Bailar de lejos no es bailar. Es como estar bailando solo. Tú bailando en tu volcán y a 2 metros de ti, bailando yo en el polo. Bailar pegados es bailar, igual que baila el mar, con los delfines, corazón con corazón, en un solo salón, dos bailarines, bailar pegados es bailar, bailar pegados es bailar, es bailar. Molt bé, digue-li tonto. Caram. Escolta'm, doncs, li he de dir que m'ha sorprès molt positivament, eh? La Judit Mascó actua molt bé. No, no actua, no, si això és realitat. Què vols dir? No, aviam, això és un documental d'una història d'amor real. Home, és un reality show de karaoke, el primer que s'ha fet mai. Va, ara em diré que la Judit Mascó està enamorada de vostè, eh? Clar. Va, per favor, com s'ho va fer? Doncs, bueno, perquè li agrada la meva bellesa interior. No, escolta, i té mèrit, agradar per la bellesa interior, perquè per dintre som lletjos de collons, eh? Has vist mai una autòpsia? L'has vist mai? És fastigós de veure per dintre, eh? Però, escolta, el cas és això, que la seva cançó ha fet un miracle o el que sigui, però la Judit Mascó, avui per avui, està colada per mi. Ah, doncs mira, sap què li dic? Que la convidarem la setmana que ve. Sí, perquè així li preguntaré com és que està enamorada de vostè i tot això. Ho farem, mira, la setmana que ve la convidaré i veurem si és veritat. Com s'ha quedat? Home, clar, què? Ara ja no és tan valent, eh? Ja no és tan valent, eh? Vindrà de veritat o què? Oh, i tant, està preparat? Quan falta per la setmana que ve? 7 dies. No és bisiesta, aquesta setmana. Moltes gràcies, senyor Buigas.